Bon dia. Avui és primer dimecres de mes. És el dia del nostre cercle de sanació. Fa 7 anys que ens reunim cada primer dimecres de mes per poder-lo fer. Avui no estava previst fer-se, però he sentit que sí, que teníem que tirar-lo endavant, no? I que tot i que no ens podem reunir físicament, sí que podem unir les nostres consciències i els nostres cors i practicar junts. Sabeu que Ho'oponopono significa fer lo correcte o corregir l'error. I el que fa és esborrar les memòries que ens porten a les situacions que estem vivint. Hi ha un missatge que intento transmetre cada vegada que em poso en contacte amb altres, de totes les maneres que sé, i és que precaucions, totes, temor, cap. Tenim 1000 recursos per evitar la temor. El coronavirus s'alimenta de la temor. Això el fa anar fort i a nosaltres dèbils. Penseu què passa quan anem pel carrer, un grup de gent, i apareix un gos, i entremig de les persones del grup n'hi ha una que li té temor. A qui va el gos? A la que té temor, sempre. És una atracció per vibració. Per tant, l'enemic no és el coronavirus, el nostre enemic, és la temor. Així és que no la comprem. Ell, el coronavirus, és el missatger que ha arribat aquí per a convidar-nos al canvi, a soltar i a confiar, a mirar més el present i menys el futur, a aprendre a respectar a tothom, als nostres germans humans, però també als animals, a les plantes, als mars, als rius, a les muntanyes, a tot el planeta Terra. A cuidar aquesta terra que ens acull. Hem sigut els últims d'arribar i hem arrasat en tot. Ara tenim l'oportunitat de fer les coses millor i fer-nos dignes d'este lloc que se mos ha fet i se mos ha regalat. Soltem i confiem. Repetim les paraules sanadores. Busquem la pau, la nostra pau, i contagiem esta pau a tots els que ens envolten. Cada vegada que algú ens porta un missatge de por o d'enfado o de ràbia, l'esborrem o li pengem el telèfon o tanquem la tele i repetim el nostre mantra. Escollim molt bé en què alimentem la nostra ment. Ja sabeu que en Ho'oponopono ho beneïm tot. El coronavirus també. Està aquí per a mostrar-nos que tenim coses pendents de netejar. Avui no guiaré un cercle normal com sempre fem, no? Però sí que vos deixaré algunes idees per a que cadascú ho faci tal com li surti del cor, en les seues paraules, no? Senzillament ens posarem en mans de la divinitat, de Déu, del nostre jo superior, de la divina presència, de l'univers, i li direm: divinitat llimpia en mi les memòries o pensaments que han creat esta pandèmia i que estan provocant tant de sofriment. I repetirem les paraules que més ens ressonen. Les repetirem lentament. Veurem com això ens va calmant, tranquil·litzant. Podem fer servir les que normalment fem servir, les més habituals, que és ho sento, perdona'm, gràcies, t'estimo. El que estic fent servir jo estos dies molt, perquè a mi me dona molta pau, és gràcies, solto i confio. Gràcies, solto i confio. Gràcies, solto i confio. Podem envoltar-nos nosaltres, envoltar la nostra família, la nostra ciutat, el país, la terra sencera, en una gran esfera de llum blanca o de llum verd esmeralda i deixar que la llum vagi sanant. Podem posar la flor de lis, ja sabeu que també és una altra de les eines de sanació, no? Davant d'una situació, jo dic, jo poso la flor de lis en esta situació, jo poso la flor de lis en esta situació, gràcies, solto i confio, jo poso la flor de lis en esta situació, gràcies, t'estimo, jo poso la flor de lis en esta situació, gràcies, solto i confio. Podem escollir les paraules, n'hi ha d'altres, però no importa, la que triéssim serà bona, i ho fem fins a sentir-nos en zona de pau. Avui, a les 8:30, jo estaré fent-ho. Sé que vosaltres també. Però no limitéssim la pràctica només en este ratet que coincidirem tots junts, no? Practiquem tot el dia. Tots els dies. Això ens anirà mantenint el present. Ens col·locarà en una zona de pau. Canviarà la nostra vibració. I també serà un missatge per a l'univers
per dir-li: te dono permís perquè resolgues aquesta situació i vereu com començaran a aparèixer els milagres. Ara, ja sabeu que ens quedem a casa, evidentment ens quedem a casa. Sapiguem que des de casa podem ajudar-nos i ajudar molt. Ara estendrem les nostres mans com si ens les agaféssim, no? I acabarem en aquesta oració que sempre compartim a l'acabar els cercles i que tant ens agrada a totes i a tots, no? La pau del jo. La pau estigui en tu. Tota la meua pau. La pau que és jo. La pau que és el jo soc. La pau per sempre i per a sempre. Ara i per tota la eternitat. Et dono la meua pau. Et deixo la meua pau. No la pau del món, tan sols la meua pau. La pau del jo. Ens retrobem aviat.